Jo crec que és molt important tenir plena confiança en l'arquitecte que has triat o en els arquitectes que has triat. Si no, no crec que surti bé. Ja vivíem a Barcelona en un pis de lloguer que ens costava el mateix una casa nova, de 2 plantes, amb el jardí i tot això, que un pis de segona mà, de fa 50 anys, amb els problemes que té i de més. I vam dir, escolta, els dos teletreballem i no necessitem anar a l'oficina cada dia ni molt menys. Llavors vam dir, escolta, doncs, i si ens fem una casa nova? La primera conversa que vam tenir amb Fustec va ser amb l'Albert i jo crec que ens va donar una confiança molt gran. Ens va donar bon feeling. Vam mirar unes quantes opcions. Sí. Ens va aterrar molt la idea que teníem, no? I ens va encaixar, la veritat. Nosaltres érem uns novatos, no teníem ni idea com havia de ser una casa o què es pot fer ni què costava, o sigui, una miqueta al principi. I a més no teníem cap arquitecte nostre, perquè al començament, clar, pots fer tantes coses, tu pensa que és lienzo en blanco. Ostres! És que hi ha milers de cases que pots dibuixar en un plànol. Llavors, clar, aquí tenia una lleu inclinació i l'anàvem a fer allargadeta i estreta, i amb el porxo allà. Molt moderna i molt guapa, també. Era un altre disseny. Però, clar, vam dir, no, és que jo vull aprofitar el màxim de terreny d'aquí cap allà, llavors fes-me-la més quadrada i enganxada al carrer per les escales aquí. I llavors hem fet una caseta més cuca, més quadradeta. Teníem clar que volíem un open concept perquè fos una casa d'aquestes modernes, molt lluminosa, amb poques parets i columnes i de més. I ho hem aconseguit i també va ser molt important tenir una bona il·luminació a totes les habitacions i per això el despatx és una habitació doble que algun dia pot arribar a tenir un matalàs i de més. També per la gent que té por que sigui de fusta, que si es crema es cau de seguida, que si els cucs se la mengen i tal. No, de fet, ja heu fet molts vídeos, i si no que els busquin, que s'explica que no és així, que de fet aguanta més que l'acer i col·lapsa abans, triga més en col·lapsar en un incendi. Perquè amb altres coses potser pots dir, bueno, faig una cosa més econòmica, però la teva casa que la fas perquè... Per mi, jo vull que em mori i que encara estigui la casa. Una casa per tota la vida. Clar. Llavors, ostres, doncs ha d'estar ben feta, ben parida. I al veure que ens feien el claus en mà, tot el disseny de l'arquitectura de la casa i tot el procés complet, doncs ens va encaixar molt, la veritat. Haig de reconèixer una cosa, que a vegades sóc una mica obsessiu en el sentit que durant el procés de disseny de la casa em vaig estar analitzant i pensant molt, a molts anys vista, com volia que fos la casa. Que pensi molt bé com és la seva vida i quines necessitats tenen. Perquè hi ha molta gent que diu, buah, agafaré un terreny i la faré gran. Per què? Perquè sí, gran, vinga, caballo grande. No sempre és millor. Podríem haver fet aquesta casa bastant més gran. I estic encantadíssima en com l'hem fet. Això jo crec que ens han ajudat molt també des de Fustec, no? És que si no hagués sigut per això, aquesta casa no hagués sortit així. T'has de deixar assessorar pels que saben també, perquè clar, tu ets un client però ets un arquitecte. L'arquitecte ha fet cases durant no sé quants anys i a sobre de fusta fes-li cas una mica, no? Que t'està dient... Bueno, i clar, tampoc pots deixar que totes les decisions o que moltes importants no participar o estar molt desconnectat, perquè després diràs, és que jo no volia això així. Home, doncs hauries d'haver estat més present en el procés de decisions. Una sort que també té Fustec, no? Que permet veure també cases d'altres clients, no? Fer aquestes visites també et permet veure com pot ser la teva casa, pots fer-ho d'aquesta manera, d'aquesta altra, el sostre el vols així o el vols deixar d'aquest color, de l'altre, vull dir, també és una ajuda, no? Jo crec de cara als futurs propietaris de veure com pot quedar la teva casa i de donar-te idees i inspiració també. És que és essencial. Respecte al procés burocràtic, administratiu i de més de permisos, llicències i de més, Fustec et porta molts tràmits, però hi ha altres que has de fer tu com a particular que estàs fent això aquí, perquè clar, tu ets el promotor, l'autopromotor. Quan abans parlava de que el procés de la construcció de la casa havia sigut una miqueta tediós o estressant perquè sempre ho ha de ser, em referia principalment a aquesta part. Si no fos per la burocràcia, fer-se una casa no és per tant, de veritat. Però és que, clar, hi ha molta burocràcia. Sempre podries pagar algú perquè t'ho fes. Però nosaltres vam prendre la decisió de fer-ho nosaltres mateixos i ja et dic, si prens aquesta decisió t'has de fer un expert de com funciona per fer-ho bé.